Hola, soc Valentí Garcia, dissenyador industrial. Em dedico a fer disseny de producte, disseny de peces en 3D, impressió digital i també, per exemple, projectes amb més alt volum, com per exemple mobiliari, projectes contract i tot el relacionat, diguéssim, amb la llar i amb la indústria. Bé, soc dissenyador industrial, soc nascut aquí a Amposta i he estat més de 20 anys a Barcelona treballant a diferents empreses del sector d'accessoris per la llar, accessoris de bany, mobiliari de bany. Avui en dia es poden tindre impressores 3D, de filament, de resina. Vull dir, és molt senzill poder accedir a aquesta nova tecnologia, no? Llavors, clar, et permet anar molt més ràpid, ser més competitiu i poder tindre el teu producte a les mans, encara que sigui a nivell de prototipatge i en un material que permet fins i tot a vegades veure la seva utilitat i funcionalitat. Els meus referents, per exemple, a nivell del disseny o l'impressió 3D, a mi els referents és el que veus el dia a dia. Vull dir, avui en dia tot està canviant, sí que tens a la ment uns certs productes icònics, clàssics del disseny, vull dir que et marquen molt, sobretot quan estudies. Ara no, ara busques més el producte. Igual te trobes un producte a una botigueta que és un producte d'€1 i realment aquell producte t'enamora tal com està fet. Normalment, si puc, quasi el 80-90% a nivell de producte com a tal. Vull dir, pot ser una cullera, pot ser un bolígraf, pot ser, per exemple, el dosificador d'una sabonera de peu. Vull dir, normalment va molt bé perquè com que ja dibuixes el 3D, ja veus el volum, llavors no costa res veure realment el 3D. Qualsevol cosa, faig el volum, imprimeixo el 3D, abans agafaves, fes més manual la maqueta, ara realment de l'ordinador ho passes a l'impressora i ja està. Vull dir, pots tindre 2 o 3 impressores imprimint, inclús te poden demanar un cert producte d'una producció mínima i llavors tu els dius per fer el checking, li pots dir, mireu, us interessa aquest volum tal com ha quedat i segons la peça que sigui, ja la peça en 3D ja és una peça final. Clar, petites sèries sobretot, no? Però per validar el que són els prototips, per validar el disseny, o sigui, va molt bé. El que em va portar a utilitzar l'impressió 3D és sobretot el fet de poder utilitzar aquesta tecnologia que és bastant ràpida, tot i que a vegades pots trigar hores en tindre un prototip, el poder veure el que tens a la pantalla a les teves mans, o sigui, tindre el volum en 3D en un temps relativament curt i bastant econòmic a nivell de poder tindre una peça sense necessitat ni d'injectar ni d'utilitzar, per exemple, una mecanització en metall. Vull dir, és sobretot la rapidesa de poder tindre allò que veus a la pantalla, poder-ho tocar i poder-ho validar físicament. Si analitzem, per exemple, un dels reptes que se'm va plantejar, podríem parlar, per exemple, del projecte que he comentat altres vegades, d'una simple cullera de fusta feta per un artesà. Sembla una cosa molt simple, però realment el client em demanava una cullera que fos molt tradicional, que fos feta amb un material natural, que tingués una qualitat, vull dir, en aquest cas és fusta d'olivera. Llavors, clar, el bo d'aquest projecte és que amb la tecnologia 3D vaig poder anar directament a l'artesà i dir-li, escolta, vull això. En el cas d'aquest disseny, si analitzem els inconvenients, se pot dir que gràcies a la impressió 3D i gràcies al feedback que tenia amb l'artesà, vull dir, quasi que es redueixen a zero, perquè tu ja vas amb la idea molt clara, ja tens el que és el volum i després, amb l'ajuda de l'artesà o amb el proveïdor que tu treballes, ja te marca una miqueta el que tu pots necessitar o el que ell pot fer. Llavors, clar, com és una peça, diguéssim, bastant senzilla, no és el mateix fer una peça, per exemple, que anés injectada, anés en metall, necessites correderes i tot això, clar, amb el 3D és molt senzill veure-ho, després per passar-ho a la vida real, clar, és més complicat, però amb el cas de la cullera, clar, va ser molt ràpid i realment aspectes que diguessis, ostres, com podríem millorar o com podríem una miqueta analitzar més profundament la cullera, realment va ser algo molt ràpid, que ens vam posar d'acord en seguida, clar, poder anar amb el volum, poder dir, a veure el material que uses, a veure el que fas i com ho podem adaptar, vull dir, realment van ser molt més avantatges que res. Realment tu quan agafes un client i et demana alguna cosa, des d'una cullera o et demana qualsevol altre tipus de peça, un bolígraf, per exemple, tu analitzes primer aquella peça, és el que diem, no? O sigui, veus una miqueta l'entorn, què és el que es porta, què és el que no es porta, que a vegades veure alguna cosa que ja no es porta, veure alguna cosa a la natura o veure alguna cosa a un mercadillo, o sigui, et pot obrir la visió i et pot fer que, per exemple, pugues fer una proposta al client, normalment li sols fer un parell de propostes, 3,
però si li pots portar una proposta quasi com aquell que diu, quasi final, ja amb el volum, i li dius, mira, jo crec que per tu aquest producte és ideal, canvia molt a que tu li envies un renderitzat. Si ens centrem, per exemple, en el procés de prototipatge i els materials que sol usar pel prototipatge, normalment el que uso és PLA, és un filament que és d'origen natural, vull dir, es desfà, si el deixes al sol acabarà desfent, i llavors també el PETG, que ja ve a nivell de plàstic més industrial, tot i que és reciclable, però que aguanta una mica més, no? Llavors l'ABS alguna vegada l'he usat, però l'ABS al estar mal vist, després és una miqueta tòxic al nivell d'impressió, tot i que l'impressora és tancada, la que uso per l'ABS, però sobretot m'agrada el PLA, perquè té una impressió molt fluida, és molt senzill, i llavors a partir d'aquest procés de prototipatge tu tens el 3D en pantalla, clar, no pots anar amb un cúter i amb un martell i dir vaig a fer el meu prototip, no, aquí sí que has d'agafar, has de fer el teu volum 3D a la pantalla, treballes amb ell, valides la forma, llavors l'imprimeixes, normalment ho passes a STL i llavors a partir d'allí ja l'impressora ja t'ho passes per exemple amb el Prusa, ell mateix ja te'l passa el codi que necessita l'impressora, llavors clar, és molt senzill perquè llavors tens una targeteta, tens la teva cullera, per exemple, li poses a l'impressora i ho poses a imprimir. Sí que pot ser al principi has d'estar a la white, perquè igual l'impressora, jo què sé, se t'ha mogut una miqueta, s'ha descalibrat qualsevol cosa, has d'estar a la white perquè una peça, per exemple aquesta, en menys d'una hora, com aquí que diu, la tens, però hi ha peces que igual la tens 3, 4, 5, 6, 10 hores, vull dir, i imagina't que la poses, te'n vas a fer una altra cosa i no mires com està imprimint i clar, només que tingui un petit tall d'impressió que estigui mal calibrada o qualsevol cosa, igual quan baixes has perdut 10 hores. La tecnologia 3D, quan a vegades hi ha tecnologies que diuen aquesta tecnologia és molt cara, jo què sé, una màquina CNC de tall de metall, és molt més complicat poder-la tindre en un estudi, però per exemple tindre 2, 3, 4, inclús 5 impressores 3D de resina, una de certa marca que va millor per PLA, l'altra va millor per ABS, pots tindre-ho a poc a poc tota aquesta sèrie de màquines per poder treballar, per poder fer els primers prototips i sobretot això, que crec que és el més important. Tu pots anar, ja sigui un proveïdor o ja sigui un client, ja pots anar amb una peça, potser no és la final, però s'assembla molt. O sigui, llavors treballar així guanyes molt de temps i avances moltíssim. Si parlem del pas del prototip a la fabricació de lo que és, per exemple, una peça com la cullera, realment va ser una fase molt ràpida. O sigui, realment ja teníem el volum, teníem les mides validades, el client la mida més o menys la tenia clara i llavors amb l'artesà va ser molt fàcil perquè ell produïa altres tipus de culleres molt semblants i llavors simplement era adaptar a les formes que teníem, vull dir, va ser un procés de fabricació realment ràpid, era simplement dir les unitats que volíem, fer les dues primeres ràpides, o sigui, com aquí diu al moment, dir mira, queda així, perfecte, tirem la petita sèrie que fem i ja està, i la veritat és que llavors ja li vam enviar al client final, ja acabada, amb la marca del làser, ja amb la seva cera protectora i tot, i realment se pot dir que el procés de fabricació va ser superràpid. Si parlem del client final, del seu punt de vista, de la seva resposta davant del producte, jo crec que el client sol estar bastant satisfet quan, per exemple, li portes directament, li dius, ell te demana una cullera pel seu restaurant d'un cert nivell, vol algo tradicional, i tu li planteges la cullera d'una manera molt ràpida i li planteges el prototip d'una manera molt ràpida, no? I llavors ella a partir d'aquí ja t'ho valida i tu ja el pots fabricar, això sí que eren petites sèries que anem fabricant encara a dia d'avui. Realment, el que és la impressió 3D, que avui en dia ho tenim al nostre abast, vull dir, és una eina superimportant a nivell de competitivitat. I ja que la tenim, jo crec que l'hem d'utilitzar, hem de saber utilitzar-la i hem d'aprofitar-la.